Jordi, em podries destacar de totes les cançons que formen part de la teva banda sonora personal intransferible una i explicar-me el motiu d'aquesta elecció? Mira, la resposta és no, perquè n'hi ha tantes que, evidentment, és molt difícil, no? I cauríem amb tòpics com Imagine o tòpics com My Way, etc. Ara, l'altre dia vaig descobrir un disc, un vinil, per favor, que el vaig posar fins i tot al meu programa. El meu programa és un programa gastronòmic a la Com, però té espai per 3 discs, no? I són 3 discs que es respecten, de principi a fi, i que es presenten com abans. I aleshores vaig trobar un disc i el vaig posar. I era Felice de Gino Vanelli, dels anys 70 i pocs. I quina és l'anècdota d'aquest disc? Bé, l'anècdota d'aquest disc és que al 1000 por 1000, nosaltres els divendres fèiem una mena de concurs entre el Comelles, el Pallador i jo. Us picàveu? Ens picàvem i definíem 3 discos cada un. I aleshores anava pujant allò per votacions dels oients i un quedava disco 1000. I jo vaig guanyar amb Felice. I va ser l'únic país del món on l'àlbum de Gino Vanelli, que era un long play, es va extreure amb single Felice. I a més amb el segell de Disco 1000. Ostres, això per mi va ser un esclat d'alegria, al mateix temps un cop de prestigi davant dels mestres, com eren el Pallardo i tal, me colgué una medalla. I la vaig posar l'altre dia, com el People Got a Move i tot això, altres temes que té l'àlbum, i escolta'm, és que està tan actual, tan bona i tan bé de sentir, no? Que és una meravella. És que és molt bona. I gràcies a Felice vas aconseguir el disco 1000 d'aquella setmana i també que aquí sortís en single. En single, sí. És una anècdota divertida. Avui en dia això ho expliques i diu, mande. Doncs a mi m'ha agradat molt i molt que m'ho expliquessis, Jordi. Moltes gràcies. Per molts anys, maco. I que sempre seguim, com sempre, retrobant-nos en coses bones i parlant de temps bons. I tant que sí. Vale, xato. Vinga, fins ara. Felice, you're gonna cry when I'm gone. Oh my Felice, you're gonna curse your own ways. But now when my life is over, you're gonna cry for me. Felice, I just can't act you no more. My Felice, I got no control of my soul.